I aquesta és la història d'un amor no correspost. Una noia guapa i jove de la vila de Sant Pol. Ella es diu Mercè, la Mercè de la Murtra. Ella és en Ben Hassat, de l'altre costat del mar. Diuen que varen sentir a dir fa molts i molts anys, a les afores d'un petit poble de costa, Sant Pol de Mar, allà a la vall de la Murtra, que hi vivia una família de senyors que tenia una filla molt bonica. La nena es deia Mercè, i tothom la coneixia com la Mercè de la Murtra. En aquell temps era molt habitual veure pirates que arribaven amb els seus vaixells als pobles de costa i saquejaven tot el que podien, i fins i tot en alguna ocasió segrestaven gent per poder-ne cobrar el rescat. Doncs heus aquí que un dia la Mercè, que era a la platja jugant amb la sorra, i de cop a volta se li van aparèixer uns pirates moros que la volien raptar. Els pirates van escriure un missatge, amb alguna falta d'ortografia, en què demanaven als senyors de la Murtra un rescat de 1.000 monedes d'or per la seva filla. Després van agafar-la i se la van endur mar enllà, tot esperant a cobrar. Els pobres pares de la Mercè, quan vam llegir el comunicat, es van posar molt i molt tristos. Tot i que tenien molts diners, no en tenien prou per pagar aquell rescat. 1.000 monedes d'or eren moltes monedes. Aleshores, desesperats, van demanar ajuda a tota la gent del poble perquè hi reunissin aquestes monedes per poder alliberar la seva filla. Tot el poble va ajudar, cadascú amb el que podia portar. Els pirates es van endur la Mercè cap a Argel, que és una ciutat de l'Àfrica, i la van tancar amb altres cristians segrestats. Els companys de cel·la de la Mercè li van ensenyar moltes coses. Li van ensenyar a llegir, a escriure, a resar, a cantar, a ballar. Mentrestant, els dies i els anys passaven i passaven i passaven. Finalment, va arribar el dia en què la Mercè va ser alliberada amb tots els seus companys i va poder tornar de nou a casa, a la vall de la Murtra, amb la seva família que ja l'esperava. Tothom es va posar molt content i tot el poble de Sant Pol ho va celebrar amb gran alegria. En el temps que havia passat de presonera, la Mercè ja s'havia fet gran. Ja no era una nena, sinó que ara ja era una noia molt bonica. I un dia, passejant per la platja, ja veieu que aquí tot passa a la platja, se li va presentar un jove moro, elegant, enjoiat, guapo, que vivia molt a prop de Sant Pol. El jove es deia Ben Hassat. Passejant per la sorra, ell se li va presentar. Va ser només veure-la que se'n va enamorar. I ell, que ho tenia clar, li va demanar per casar. La Mercè, però no volia ni sentir-ne parlar de matrimoni, ni amb ell ni amb ningú. Ell havia promès que si algun dia tornava a la Murtra es faria monja i dedicaria la seva vida a Déu. Però Ben Hassat, que era molt i molt i molt tossut, li va demanar a la mà una i altra vegada, al costat de la font, en una plaça, sota una morera, sota l'ombra d'un pi. Però la Mercè no volia ni sentir-ne parlar. Havia promès ser monja si a la Murtra podia tornar. Però en Ben Hassat això no ho sabia. La mà li va demanar un cop, dos cops, mil cops. El nostre jove moro no sabia què més provar i va muntar una festa per poder-la impressionar. Al castell de Santa Florentina van venir els senyors del Montnegre fins a Burriac. Del Montnegre fins a Burriac. I així ho van fer. En Ben Hassat va organitzar una gran festa amb ball al castell de Santa Florentina, que era un amic seu, i allà li demanaria per últim cop la mà a davant de tothom. I ell va pensar que allà segur que li diria que sí. I justament,
En el moment que tothom ballava les dolces melodies, va aparèixer en Ben Hassad, molt enjullat, ben guarnit, ben mudat, amb els seus millors vestits, amb unes plomes precioses damunt d'aquell mocador embolicat en forma de barret que duia dalt del cap. A la mà esquerra hi portava una almorratxa, tota plena d'essències orientals, que feien un olor que enamorava. Tothom es va quedar mirant el jove. En Ben Hassad es va acostar a poc a la Mercè i li va oferir l'almorratxa en senyal del seu amor. I justament al moment que tothom ballava dolces melodies, va aparèixer en Ben Hassad, ben mudat, enjullat, amb una almorratxa ben plena d'essències del seu amor. I la Mercè fixament se'l va mirar i l'agafà i la va petallar, trencant-la en mil bocins d'amor, trencant-la en mil bocins d'amor. La Mercè va mirar fixament els ulls d'en Ben Hassad, va agafar l'almorratxa i la va petallar per terra, trencant-la en mil bocins. En Ben Hassad, després d'aquell últim menyspreu i veient que mai es casaria amb aquella noia, se'n va tornar al seu país i mai més el varen tornar a veure per aquí. I veient que mai es casaria, se'n va anar mar enllà i mai més el varen tornar a veure per la vila de Sant Pol de Mar. I la Mercè es va fer monja en un convent a prop del mar. I allà es va trobar amb la vida, va trobar Déu en cada respirar. I l'amor li va obrir les ales i la Mercè va començar a volar. La Mercè va complir la seva promesa i va ingressar en un convent molt a prop de la Vall de la Murtra per dedicar la seva vida a Déu. I aquesta és la història dels gegants de Sant Pol de Mar. I mireu, mireu com ballen per la festa major de cada any. I diuen que han sentit a dir que cada any, per la festa major del poble, podreu veure la parella de gegants com balla la dansa. I també diuen que tot aquell que aconsegueixi recollir un tros de vidre dels bocins de la morratxa tindrà sort i amor. I aquest conte ara s'acaba, i aquest conte ja s'ha acabat. La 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 la